Pla Resistir al Sira. Fem un breu resum de les ajudes directes a pimes i microempreses, inversió, tramitació i diferents fases. Un pla per intentar ajudar a la gent més colpejada per la pandèmia. Quin és l'objectiu del Pla Resistir? Bé, l'objectiu del Pla Resistir que hem posat en marxa des de l'Ajuntament d'Alzira és sobretot ajudar a pal·liar els efectes de la pandèmia i les seues conseqüències també econòmiques en el que serien els autònoms i les microempreses de la nostra ciutat, que degut efectivament a la pandèmia han vist, en aquest cas, limitat la seva activitat comercial. D'alguna manera, la forma de la tramitació d'aquests expedients, d'aquestes ajudes, com ha estat? Bé, hem fet una tramitació que era àgil, que era senzilla i que sobretot qualsevol ciutadà mitjà podia presentar la documentació. També volem destacar que no només en la comissió hem gestionat ràpidament per comprovar tota la documentació, sinó també que va haver moltíssimes peticions que han cobrat molt pront, inclús aquells des que havien presentat la seva sol·licitud han cobrat en menys de 15 dies. D'alguna manera, el Pla Resistir l'heu estructurat en diverses fases, no? Sí, efectivament, nosaltres des de l'Ajuntament d'Alzira l'hem estructurat en 4 fases fins al moment. Val? En la primera fase arreplegàvem diversos sectors, com seria el sector de l'hostaleria, els mercats ambulants, també el turisme o algunes de les activitats esportives. Mentre que ja respecte a la segona fase han entrat en aquest cas el sector dels indumentaristes, els artistes fallers, la pirotècnia, les floristeries o inclús estudis fotogràfics. Ja en una tercera fase el que hem fet ha sigut agrupar tots els sectors relacionats amb les arts gràfiques, així com els establiments tant de roba, de teixits, com també de calcer. I ja finalment, en una quarta fase, el que hem comptat amb els salons de bellesa i estètica, les guarderies i ensenyament infantil. Fins al moment, quantes ajudes s'han abonat ja? Bé, estem parlant de que ja s'han pagat i s'han aprovat 408 ajudes que han suposat 911.000 euros que l'Ajuntament d'Alzira ha injectat en ajudes directes a aquests sectors més afectats. 408 ajudes que representen d'alguna forma l'aposta que ha volgut fer també l'Ajuntament d'Alzira per tal de protegir els sectors més afectats per la pandèmia i sobretot per ajudar, per animar a promoure el creixement econòmic en la nostra ciutat a partir ja d'esta segona meitat del 2021. Quants diners en total s'han invertit en este pla? Bé, en este pla tenim que dir que n'hi ha consignat 1.149.000 euros, val? Fins al moment s'han pagat 911.000 i no descartem que pugui haver o una altra fase o algun tipus de repartiment del remanent d'aquests fons. Està clar que aquestes ajudes són d'alguna manera complementàries a les que l'administració de la conselleria o a nivell estatal se puguen rebre, perquè clar, estem parlant d'una pandèmia mundial, no estem parlant d'algo que ha passat així a la nostra població. Per tant, com diria aquella dita, tota pedra sempre va a fer paret, no? Sí, efectivament. A veure, sí que vull assenyalar que el Pla Resistir, en aquest cas, és un pla de 3 administracions. Està la Diputació de València, està també la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament d'Alzira. Sí que és veritat que per banda de Conselleria n'hi ha altres ajudes, que és el Pla Resistir Plus, que en aquest cas va també ajudar aquells negocis que s'hagin vist endeutats.
I el pols econòmic de la població del Sira, després d'aquestes ja millories, no? en els índexs de contagis, en aquesta baixada del tant per mil, per 100.000, no? que teníem de gent, és a dir, ja es veu un altre ambient al carrer, no? Sí, efectivament, nosaltres també valorem aquesta qüestió. El fet de que tinguem ara menys contagis, pues, evidentment fa que la situació, sense relaxar-nos, siga més segura, i sí que estem tornant a una nova normalitat, però bé, des de l'Ajuntament el que desitgem és que continuem per aquesta senda en la que ja veiem que n'hi ha certa recuperació econòmica i que econòmicament ja n'hi ha moviment en la nostra ciutat. D'alguna manera, com a responsable del pressupost municipal, evidentment l'any passat va ser un any en el qual hi havia moltes partides que no se gastaven i anaven a altres partides, no? Però enguany, que ja sembla que la normalitat, està més o menys controlat el pressupost? No, vull dir, el control que fem sobre el pressupost és total. Sí que és cert que en el 2020, vull dir, la situació de la pandèmia no era una qüestió previsible quan vam elaborar el pressupost, i per tant les modificacions van ser molt més superiors. En canvi, per al 2020 sí que estàvem ja més preparats, perquè sí que sabíem que encara estaríem dins de la pandèmia, i per tant sí que ajustarem algunes partides i farem algunes de les propostes que incorporarem en el pressupost del 2021, ja en previsió de que anàvem a tindre aquesta pandèmia. Albert Furió, és l'hora de dirigir-te d'alguna manera al ciutadà, al sireny, a l'empresari, al xicotet autònom, a aquesta gent que patís tant, no? En el dia a dia, a l'hora d'alçar la seva persiana, perquè hi ha que donar missatges d'alent, hi ha que donar missatges de suport. Sí, a veure, nosaltres volem donar suport a tots aquells autònoms, però també a les microempreses de la nostra ciutat, que sabem que han patit molt amb aquesta pandèmia, però bueno, també dir que l'Ajuntament ha estat al seu costat a l'hora de gestionar aquestes ajudes, i encara que evidentment no hem pogut salvar totalment el negoci d'aquestes empreses, si una ajuda, hem estat al seu costat donant suport, perquè al final a nosaltres també el que per a nosaltres és important, no?, mantindre llocs de treball a la nostra ciutat, que l'activitat comercial funcioni en normalitat, i evidentment pues, millorant i cada dia tinguent menys xifres de contagiats, que és el que ens ha portat evidentment a planificar aquest pla Resistir, que pensem que ha sigut molt àgil, molt senzill, que la gent ha cobrat ràpidament, i res, simplement recordar també als autònoms i a les microempreses de la nostra ciutat que des de l'Ajuntament d'Alzira sempre els farem costat. Thank you.